inauguració de la barca de Minuna. Bueno, estem sortint de la cova. Ha sigut una preciositat, nois. Bueno, ja es veu, no?, més o menys. Una preciositat. Sobretot la flaire de celebró que té. Mira, ara en sortim. Bé, no és gaire fons. Tira a babor, noi, a babor. Ara en Nacho està obligat a agafar el rem, noi, a bugar. Vinga. Collons, que maca, tu. Ep! Costas las de Levante, playas las de Lloret. Ben preciosa, eh? Ben maca, eh? Hi ha una mà de gent, les muntanyes. Ah, José María. Hola. Patrón. Tócame un...